El bosc de les escoles. Sant Sadurní d'Anoia compta amb més de 400 hectàrees de superfície forestal. La seva ADF es va fundar l'any 1999 i actualment hi col·laboren moltes entitats, institucions i escoles del municipi. La timba de Can Mas de la Riera és una zona d'unes 5 hectàrees de terrenys forestals i zones verdes que ara mateix es troben malmeses o afectades pels incendis. El projecte pretén crear-hi diferents ecosistemes i vol ser un espai d'aprenentatge, estudi i convivència social amb la participació activa de les escoles i entitats veïnals. Cal desbrossar, talar, replantar i canalitzar l'aigua pel cultiu per gaudir de noves àrees amb itineraris de passeig o d'observació de fauna, entre d'altres activitats. S'implicarà a totes les escoles sensibilitzant els alumnes amb una nova manera d'aprenentatge. Practicitat, treball i experiència en benefici del medi ambient i de la comunitat.